que vos rigueu. Sé que llevo mascareta y es muy difícil saber si esteu riendo, pero feu una cosa, cuando vos agrade, feu así en ellas. Y así nosotros sabrem que anem per bon camí. Está. Bueno, veis que aquí no veniu la temperatura. Nos han posat el termòmetre. No ve el pinor. Mira, allí va la gente del cañón. Yo que no es que de aquí, pero yo vaig estreñía per culpa del termómetro. Que arribes todos los matins a la faena, sed y mitja, sin que no sabes ni con te diuen, y ya tens el termómetro ahí. Pero el termómetro ahí, el discreguas y el cul apretat, porque si això te marca un décimes, estás ya perdua. Yo no sé aquí cómo porteo, pero en un ove, entonces cada vuelto que diu, hay un nuevo positivo. Es grupo de WhatsApp y el Facebook. Que digan quién es, venga, que salga, Dios. Que está millón mis hoy en día ese terrorista que caure malado. Y de esta vamos a salir mejores. Pues abans comerem. Home, ¿no? Pero nosotros lo cumplimos todo. Sí, temperatura, ya la porten de casa y una ambiente. ¿Tú la temperatura? Todo. Con el ayuntamiento. Sí, no, ay, hombre, por el amor de Dios, dona gracias. Sí. El gel, uy, mos hem duchat. Sí. No es que mos l'hem posat en mans. Duchat, Xavi, yo y todo, el gel, y que siga, si ha de haber un brod aquí, que siga de riures, pero de res més, pel que faça falta. Y la mascareta, ya digo, vosotros ahí, encara que siga infectada. María Santa. Era la Xina. Vosotros la mascareta col·locat tot el rato. Vist des d'aquí, jo no sé si a tu te passa, però jo quan veig tanta gent de cara a mi en la mascareta, a mi m'entren els ganes d'operar-me d'algo. Sí, jo me sacaria la vesícula el que farà falta. El que passa que per això també t'han d'agafar el telèfon en el centre de salut. I avui en dia és més fàcil que jo es clori, te posi una dosada en primera línia en Xàbia que t'agafen el telèfon en el centre de salut. De veres, coses de la nova normalitat que diuen. Però el mascaretes també té coses bones. Sí. Sí, per exemple, el món de l'espectacle, ja sabem que aquest moment incòmode que ocorria sempre només si és a l'escenari i aquella dona que obria el bolso per sacar el caramelo a fer el ruïdet en el paper, això ja no passa. Entre altres coses perquè si te passava t'entrava tos i ara veure qui és el valent que tus o que estornuda en públic. No, aquestes coses ja no passen. Ho tenim més complicat quan ja sabia l'hora de veure si esteu rient o no, però bé, tot té solució. Però ara hem de començar en feina, no? Sí? Sí. A veure, l'espectacle que nosaltres portem es diu Che de Poble i diu monòlogos casolanos. Què vol dir això? O sigui, l'espectacle que portem nosaltres no va parlar d'esparelles en la calle Serrano de Madrid i com compren en estendes i tot això, que el club de la comèdia... És que nosaltres en aquest club no ens deixen entrar, en el club de la comèdia. Aleshores no estem ahí, estem en coses que han passat i passen en els pobles de nosaltres, concretament en un avi en el Pinós. Això és el que aneu a escoltar. Però matisa, que podem contar-ho perquè les coses van anar com van anar. Si tot haguera anat com estava abans normalment, mon nove i el Pinós, tot eren un no. Nosaltres estàvem destinats a ser d'una gran capital, però els del Pinós van dir no, nosaltres ens independitzem. I abans això ho fes i no passava res. El va així bé, però avui en dia, quan no ens tenim així una mania ni res, ens van dir ara, tenim sort que podem comptar. A vosaltres ens va passar després també l'Alguenya, i van dir, si mon nove ho entès, com no anem a entendre un minut. I ja ens queda, jo què sé, que la Solana avui... Això són altres calces. Jo crec que devien de començar i, com no, la protagonista de la nit. Marian, adéu-me. Bé, doncs, jo vaig a començar parlant, dius, Che de Poble, i diuen, ai, que bonic això de Che de Poble. Si ser de poble està bé, no està mal, però fàcil tampoc és. Especialment a l'hora d'entendre la gent gran, no? Aquesta mania que tenen de no referir-se a les coses pel seu nom. Això te dones compte especialment quan eres xica, t'arriba la regla per primera vegada, tu estàs allí tirant el sofà en mal de tot i escoltes a ta mare dir-li a la veïna una cosa així com ai, la pobra, li ha baixat el cos. Que és com si de sobte portares els rinyons pels genolls
anar-es perdent el fetge. Li ha baixat el cos i diu, la cosa és desagradable, però de veres cal complicar encara més? Però a mi no queda la cosa, perquè és que les mares, especialment les mares, bueno, tenen les seues versions particulars que ja saben de què t'estan parlant. Ma mare tota la vida, ho promet tota la vida, quan he tingut la regla, ha vingut i m'ha dit, que nena, que tens l'assumpte. Claro, això t'agarra en 12, 13 anys i dius, però ma mare quin concepte té de mi? En quin lío se pensarà que estic jo clavat? L'assumpte. Però tenia més versions. També estava aquella de què? Ha vingut la tia de França? Jo de veres no sé d'on va treure ella aquesta associació d'idees. Jo el màxim que vaig arribar a pensar va ser xica. Pues si els xics venen de París, que la regla vendrà també d'allí, jo què sé. Però mira, estos francesos, en les coses bones que tenen, el que ens envien, la regla. En fi, coses de mares, no? Qui es entén? Tan mal que se passa estos dies, i elles, quan arriba la sorpresa per primera vegada, s'emocionen i tot. No, s'emocionen, ojo, i t'aficionen a la begua. Que tu estàs allí, en aquell mal de panxa, d'ovaris, de rinyons, de tot. I allà que va ella i et diu, nena, si això ara te fas una copeta de conyac i veuràs com se te'n passa. I si se te'n passa, i damunt si ho mescles de l'ibuprofen o el gelocatil o el que vulguis, se te'n passa, se t'oblida que te feia mal la panxa, però també se t'oblida qui és aquest dono que tens davant de tu en una botella de conyac en la mà. O sigui, que si jo haguera seguit pel camí que me marcava ma mare, jo avui aquí no estaria dient això. Estaria dient, hola, soy Marian i soy alcohòlica. Però de totes, totes, segur. Però el problema en els pobles no està només en el moment regla. I el moment embaràs, què? Primer comença tot en la manera que tenen elles de donar-te la notícia. No poden dir de normal, la teua veïna està en estado. No. Jo poso-vos en situació. Me va passar una volta en novembre, fira de Santa Caterina en Monove, quan celebràvem festes i fires i aquestes coses. Jo que baixava tranquil·lament pel carrer, m'encontro una veïna i diu, xica, t'has enterat de la novetat? Jo dic, novetat, quina novetat? Ai, ai, la filla de la teua veïna Barberín, que va a la fira, mira, jo també. Tu també, vine que te besi, vine que te besi. Però tu t'ho fes saber. Clar, quan va a veure la dona, lo contenta que se n'anava i lo animava i dir, ja l'has cagat. Però jo que culpa tinc que no sàpien dir-li les coses pel seu nom, si està en estado, està en estado, no va a la fira. O de compres, això també ho diuen. Ai, és que la xica va de compres. Que a ell jo ja li veig més lògica, perquè s'ha de veure la de tontais que comprem les dones quan mos quedem en estado. Especialment si és el primer, els altres ja van heretando o te dones compte que tots els trastos que no feien falta per a res. Però en diferència el pitjor de tots els embarassos en els pobles és aquest moment en el que tu eixes al carrer, la panxa que ja no te dona pa més, els peus inflats, tens el xardó a totes hores i vas i t'encontres en aquesta personeta tan agradable que te diu, ai, nena, que roïn estàs. Tu saps com t'has fet? Què portes? Un xic o una xica? Tu ahir amb tota la bona voluntat dius, una xica, una xica. No, en la panxa eixa que tens, això és un xic segur. I vaig a dir-te, no te facis il·lusions encara que estigues complida, perquè la lluna no canvia fins la setmana que ve. Aquestes persones no són normals. I ara tu di-li que és una xica, però és que a mi me va passar que dia, no és un xic, un xic, ai, que llàstima, a la trasera. Jo ja patia, no sé, no sé el que hi ha d'aquí dir. En fi, coses dels embarassos en els pobles, però almenys aquestes dones no les has de tenir tot el sant dia en casa com a ta mare i a ta sogro juntes. Toco ferro. Fan competicions a veure qui li comprarà la cosa més gran a la criatura.
Nena, la mamá te ha dit que vos comprara la cadireta para irse a passejar. Ah, pues yo también la cadireta para el coche. Ah, pues yo también. Y van afegint y afegint. Y tú allí, pensant que la criatura está jugando al fútbol en les fa segures que t'has esforçat per a dinar. Y en que como aquellas dos dones no callen, tendré un problema greu en casa. No cabreu dins. Però ahí no acabaran els enfrontaments mare-sogro. No. Atenció al moment en el que naix la criatura. Ese moment hospital, els dos abueles. Ai, tu allí acaba de parir, que no volves. I aquelles dos. Ai, dile tu a la teua iaia que li sembles. Ai, i l'altra. No fa falta ni que ho digues. Igual, igual que el meu fill quan va naixer. Que el teu fill alguna cosa haurà sacat, que també ha posat, però com si estiguera ben a sa mare, no pot negar que sa mare filla meua. Jo no sé de veres si pot negar o no, però jo crec que les criatures avorrixen les abueles només maixen. Entre aquestes conversacions i els que han de suportar d'amagat, tot això després en casa de... Ai, ai, mira la teua iaia Conxa lo que diu. Això vull que era ella, que li semblaràs a ton pare. En el nasset tan perfilat, castre tu i les orelletes tan pegaetes. Que tampoc sé per què, però els abueles, fiqueu-vos, estan obsessionades en veure com tenen les orelletes dels xics. Sí. I a partir d'ahir entrem en l'etapa dels consells i els contraconsells, segons de quina part vinguen, i de remeis casolans, que la base científica no la tenen, però allà estan. Per exemple, per què li empelten una rameta de geranio en el cul quan els xics van estrenyits? O és el costum, jo porto tota la vida en el poble i el que no entenc és el costum també de clavar els eixos llaçades, els eixos escapulares, perquè no es prenguin d'ull. Què és això de prendre d'ull? O el de medite quan estàs empatxat. Aquella cinta, vos vam fer alguna volta, aquella cinta que saquen. I al final, pa dir-te, ara te fas una manzanilla. A ver, comença per ahí. Sí, coses de poble. A veure, ser funcionari en un poble és molt distint a ser funcionari en una capital. Vaig a contar-vos un amic meu que volia treballar en l'Ajuntament i va fer oposicions i es va guanyar. Va entrar a l'Ajuntament i quin negociat li van donar perquè debutara? Cementeri. Diu que no s'havia passat més bé en sa vida els anys que va estar en el negociat del cementeri. I contava coses com aquestes. En el Pinós va haver un moment en què en el cementeri tots compraven, quan feien nínxols, que allí li diuen linxos en L, queda molt bonic. Vull comprar-me dos linxos. Doncs allí quan l'Ajuntament feia una tirada de linxos, la fila 2 i la fila 3 es compraven tots, perquè són els que quan vas a posar els flors no tens ni que agachar-te ni que pujar-te a l'escala. I clar, és que quedava la fila 4 i la fila 1 buides, i vinc a l'Ajuntament a fer linxos i totes les files 2 i 3 menues, i l'altre, clar, arriba a l'Ajuntament i ja s'ha acabat. Aquí va per ordre, conforme es muiguen, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Acaba de posar la norma, se presenten dos abuelets allí i li diuen al del negociat del cementeri: ai, mira, volien parlar amb vostè. Dígame, dígame, vostè. És que volien compramos dos linxos juntets. I diu, pues mire, sempre el que passa és que l'Ajuntament, i li conta tota la pel·lícula, de la fila 2 i 3, que ara són de 1, 2, 3, 4, diu, però és que nosaltres volem estar juntes quan ens muiguem. I este, que era molt cachondo, li diu, a veure, jo puc parlar amb l'alcalde. Si vostès me firmen un paper que quan es muiga uno, als 3 mesos se mor l'altre, jo me compromet a posar los dos sense... I l'abuelo li diu a l'abuela, xxxt, vine, vine. Se'n van allà a un racó, xerren un rato, tornen els dos i li diu a l'abuelo, mire vostè, i no podien ser 6 mesos? En el nou cementeri fan una tirada també de nínxols
I ve uno a comprarlo y le digo, ya no se podían vender, pero le iban a seguir la broma. Mira, que es que volía a comprar un nicho, y le digo el funcionari, com el vols, mirant al Pinós o al Rodriguillo? Diu, no, a mi dona igual, pues un nicho. Diu, home, tu no tens les finques en el Rodriguillo? Diu, sí, i no és millor que estigues allí al tanto? Diu, ja, sí que és veritat, posa-me-lo mirant al Rodriguillo, que el mateix preu, i li va comprar mirant al Rodriguillo. Bueno, però el cas més impactant per mi de la història del negoci de cementeris, dos abuelos del Pinós que vivien, si coneixeu el Pinós, vivien allà en Escoves, allà a la punta de dalt, eren molt pobres, però pobres de solemnitat, vivien en una coveta, els dos, i se volien molt. Era una cosa, i conforme se fent vells, més se volien. Això és que els abuelos que baixaven tots els sants dies a missa, des d'allà d'Escoves, agafar ells de la mà els dos, l'abuelet i l'abueleta, a missa, tots els dies, patapam, patatín, anaven a comprar i anaven els dos juntets. En quina mala folla que se mor uno i se mor l'altre, però en hores, se moren els dos, de colp. I clar, els veïns diuen, mare de Déu, és tu, ara quina enfrasca tenim? Tenim que solucionar la papeleta, com? I se'n van a parlar en el cura, i li diu, mira que s'ha mort fulana i fulano. Ai, els abuelos estos. Però sí, però si eren els més de bons que havien en el Pinós i venien tots els dies a missa, feia fred, feia calor, tots els dies de l'any. Però mira, s'han mort, i els dos a la botella que enterrar-los. Diu, però mira, vaig a cridar l'obispo, perquè una missa d'estes té que presidir a l'obispo, perquè gent com esta, és que ja no en queden. Parlen a l'obispo que se'n ve al Pinós a fer la missa dels dos abuelets. I quan acaben, diuen, els veïns se fan càrrec dels gastos, diuen, tenim que fer làpides, però havíem pensat de fer-ne una per estalviar molts diners, perquè ara hem de posar els veïns, i en una jo crec que podíem governar-los els dos. Diu, ah, jo per mi no hi ha problema, si el bisbe no diu res, per mi. Diu, bueno, bé, doncs. I van i encarreguen la làpida, se la porten al cura i posava la làpida. Era tanta su bondat i la virtud de los dos que están con seguridad en el cielo junto a Dios. El cura quirga al bisbe i diu, mira quina làpida que han fet, te'n recorda vostè? Sí. I diuen, con seguridad en el cielo junto a Dios, això no es pot posar. Com con seguridad? Però qui són ells per dir que con seguridad en el cielo junto a Dios? I el juicio final? Això des de con seguridad? No, això làpida no podem posar-la. Però és que ja l'han hecho. No, pues no, no se pot posar. Això làpida no se pot posar perquè no hi ha ningú cristià que pugui dir que quan se mor està en seguretat en el cel. El cura quirda als veïns i li diu que el bisbe diu que no, que aquesta làpida no se pot posar perquè diu que con seguridad en el cielo junto a Dios que això no se pot posar. Diu, ja, pues si nos ha costat. Diu, pues mira, si voleu posar la làpida té que ser en una transcripció. Pensen el que pensen i venen en la segona làpida. Eran tan buenos los dos que en el cielo van en pos como todo aquel que muere, y si no están junto a Dios es porque el obispo no quiere. Ja han tenit el burro en el sembrat, el cura tot nerviós que és del bisbe, diu, han portat la segona làpida. I què diu? Que l'obispo no quiere, però qui soc jo per dir si una persona té que estar en el cel o en l'infern? Però com que l'obispo no quiere? En el cementeri aquest catòlic del Pinós, això no pot haver mai una làpida que posa que l'obispo no quiera. A mi no m'assenyala ningú. Però què? Diu, que em facin una altra. Però és que és a costa diners. Doncs que en facin una altra. Però el que no pot ser és posar barbaritats en el cementeri, un lloc sagrat. Bueno, doncs haurà que inventar una història. Aquí hem d'anar als veïns i li diu, mireu vostè, és que l'obispo, que el bisbe diu que no vol, que això que l'obispo no quiere, i haurà que fer una altra inscripció.
perquè, diu, perquè ja són dos, diu, pues, a per la tercera. I pensa en la tercera. Aguardem-vos perquè la tercera... Esta... Pues la tengo que decir porque, es una joya de inscripción. Tercera inscripción del soterramiento des abuelets del Vinós. Ahora que está aquí. Espera aquí. Día la tercera. Sus almas errantes van por el éter débilmente y sin saber lo que harán, porque desgraciadamente no sabemos dónde están. Che, ¿cuál es de poble?